Benvinguts, senyors i senyores, nens i nenes. Ens trobem aquí a Angolesters per celebrar el primer aniversari de Fassa, la llum de la seva llar. Molt bé, doncs si ja està tot arreglat i no passa res, llavors dono per inaugurada jo, això, la festa aquesta de Fassa, la llum de la seva llar. A tot el lloc, Tot està dins del marc legal andorrà. Doncs guardem la maquinària que fa funcionar el funicular. Hi ha dues parts bastant diferenciades, les màquines i el parell de control. És una vàlvula de tipus papallona. Tenim un mapa per aquí, segur? Sí, aquí. Sempre va bé, no? Pues els hi explicaré les parts que hi podem trobar dins, Aquesta galeria es troba sota el nivell de l'aigua del llac. Veure, aquest mur és de ciment. I si el podeu tocar... És a tots. Aquest és lo funicular. Com si fos un tocino, tu. A tots i a totes per assistir a aquest aniversari tan especial per nosaltres.